Hola, bon dia, bona tarda. En aquest tercer vídeo canviarem d'entorn, és a dir, treballarem sobre un sistema o una màquina virtual eh, Linux, en aquest cas és un Debian Jessie, i estudiarem com fer-ho funcionar des del servei Apache, Apache 2.4, i a més modificarem el virtual host per tal de tenir un lloc definit per la nostra aplicació demo del Symfony. Val? En primer lloc, podem anar-nos en el directori de configuració del sistema Apache. Val? Des d'aquí doncs, es veu o es comprova eh, on tenim els directoris, els virtual hosts estan habilitats des de Sites Enabled. Els que estan disponibles estan en la carpeta Sites Available. El nostre fitxer de configuració, doncs el que farem serà editar dintre del directori Sites Available el corresponent fitxer de configuració del nostre site. Val? Per tant, accedirem a la carpeta Available, on tenim tots els sites, els virtual hosts que tenim activats disponibles en aquest moment, i habilitarem l'edició del sistema del virtual host. Val? En aquest cas, tenim un fitxer expressament per a aquest site. Si ens hi fixem, modifiquem el document root de manera que puguem indicar exactament el directori web, i com que estem en desenvolupament, li afegirem que el document root parteix sempre d'aquest fitxer app/dev.php. El server name és important, tal com ja hem comentat alguna vegada, per indicar des de la nostra aplicació, en comptes de ficar localhost, doncs ficarem demosim directament. Val? Doncs en aquest cas haurem de definir a més una línia en el fitxer de configuració de noms dels equips, el etc host, indicant que aquest nom es refereix precisament a l'adreça local 127.0.0.1. Si continuem una lectura ràpida, doncs obtenim també modifiquem els accessos, tipus d'accés cap al directori de públic o web del projecte en Symfony. I bé, més o menys això seria tot el que quedaria definit. Un cop el tenim habilitat, en Ctrl X sortim i habilitem el site d'una manera molt simple, amb el comando a2 ensite com a root, o a través de sudo a2 ensite, el nom de la configuració, en aquest cas ja està habilitada, i cada vegada que fem un canvi sobre la configuració d'un site, per no haver de tancar tot el sistema, el que podem fer és tornar a carregar el servei Apache. Molt bé. Bé, amb això, què aconseguim? Aconseguim que el servidor Apache reconegui el nom Demosim com una ruta URL i que portarà cap al document root que li hem indicat dintre del virtual host. Ara cal que des del navegador el servei de noms sigui capaç de reconèixer aquest nom. Per tant, editem el fitxer de noms locals del sistema i afegim l'última línia, com podeu comprovar, doncs la línia que correspon a la nostra aplicació. Bé, això és immediat, en el moment que això està escrit i definit, el sistema ja pot interpretar aquesta adreça i, per tant, podem anar-nos directament cap a l'aplicació. Bé, com que no tinc definides actualment perquè he modificat alguna cosa
la ruta doncs, ja s'observa que no està disponible, però sí que arranca l'aplicació directament sobre el sistema. Si fiquem una ruta que sí que està definida, val? I ja fins i tot modificada, doncs ja tenim més o menys creada aquesta, que això ja, com us he comentat anteriorment, ho continuarem desenvolupant en el següent capítol. Moltes gràcies a tots.